que això li havia portat sort i que per tant esperava que aquest any acabés tan feliç com l'any 2006, quan Itàlia, la casa de Ferrari i el circuit de Monza s'omple de tifosis i de seguidors de Fernando Alonso. Nosaltres hem sortit a buscar els autèntics fans del pilot asturià. Els tifosis hem trobat la presidenta del Popo Aloncista, que és el club de fans de Fernando Alonso, perquè Pau Gasol, amb aquests 2,15 metres, deixen baixet al seu costat a qualsevol. I si fa una estona parlàvem, abans de parlar amb Pau Gasol, de la història de superació d'Àlex Tanardi, d'aquest expilot de Fórmula 1 italià, hem de parlar d'una altra història de superació, la de Robert Kubica, després de l'accident que va patir al febrer del 2011. Joan, el Robert s'ha sotmès a moltíssimes operacions que ens ha cedit a Sky Italia, que li van fer a Robert Kubica i que parlava d'aquest la possible tornada al 2014 a la Fórmula 1. Té moltes ganes de tornar aquí i la veritat és que Robert Kubica ho està treballant molt per poder tornar a ser pilot de Fórmula 1. Cal destacar que aquest matí ha guanyat el primer tram, per tant ho està fent molt bé Robert Kubica aquest cap de setmana i la setmana que ve tornarà a participar a un altre rally aquí a Itàlia. Al món de la competició ja sabeu que cada cap de setmana hi ha moltíssimes proves i si hi ha aquí a Itàlia, per exemple, moltíssims rallies, doncs a casa nostra, que les preguntes li veu fer a Pedro Martínez de la Rosa a través del Twitter. Ja sabeu que el passat cap de setmana, el Pedro Martínez de la Rosa us va demanar que enviéssiu les vostres preguntes a #DelaRosa100. Preguntes que heu fet de tota aquesta llarga trajectòria que porta el Pedro Martínez de la Rosa des que el 1999, concretament el 7 de març, va debutar al Gran Premi d'Austràlia. Hem fet una selecció i vam treure unes quantes respostes del Pedro i avui unes altres. Escolteu-la perquè vosaltres sou els protagonistes i els periodistes d'aquestes preguntes. Corchams, que va obligar Fernando Alonso a marxar de Bèlgica sense cap puntet a la butxaca i veient com Sebastian Vettel li retallava 18 punts a la classificació general. Avui Fernando Alonso, ho dèiem a l'inici d'aquesta prèvia, intentarà ser conservador i no ser agressiu en aquesta primera ziga-zaga del revolt de Monza. I és que aquí històricament hi ha hagut moltíssims accidents. El 2000, recordeu un accident que va tenir precisament el pilot català Pedro Martínez de la Rosa, ho deia en una entrevista que li hem fet, que va ser un dels seus pitjors moments a la Fórmula 1 perquè malauradament va morir un comissari. I l'any passat, no sé si que Fernando Alonso, però és que els cotxes d'avui en dia de Fórmula 1 tenen una seguretat gairebé immillorable. El nostre company, el Josep Lluís Merlos, ha anat a parlar amb un dels responsables de l'equip RT, amb el seu director tècnic, amb Toni Cucarella, perquè li expliqués totes aquestes estructures de seguretat d'un cotxe de Fórmula 1. Per aquest home, Lewis Hamilton, que avui surt des de la primera posició de l'engrellat de sortida. Un Lewis Hamilton que després de no puntuar la setmana passada per aquell xoc que vèiem al primer revolt, avui intentarà aconseguir una victòria en un circuit on no ho ha aconseguit mai i retallar posicions. Ara mateix és 5è a la classificació general. I és que els McLaren han anat millorant molt, han introduït moltíssimes novetats, moltíssimes evolucions. I una dada que ens ha sorprès és que el seu company d'equip, de Lewis Hamilton, Jenson Button, és el pilot que ha aconseguit a les 3 últimes curses sumar més punts. Quines són les novetats que ha introduït McLaren i com són els pedals d'un Fórmula 1, concretament els pedals d'un Ferrari? En aquests moments i els cotxes ja surten a la pista per arribar a la graella de sortida. Aquí, a casa de Ferrari, avui els tifosi hauran de veure com Fernando Alonso surt des de la 10a posició. No perden l'esperança quan ara mateix passa pel nostre costat. Molts no perden l'esperança i és que recordeu, per exemple, curses com el Gran Premi d'Europa, el circuit de València, on Fernando Alonso sortia des de la 11a posició i finalment va aconseguir una victòria. Ells no perden l'esperança, però què creuen els tifosi que ha de fer Fernando Alonso per aconseguir una victòria o, si més no, el podi? Nosaltres hem sortit i els hi hem preguntat. 39 graus la temperatura de l'asfalt, és impressionant, la veritat és que està molt calent. Ahir a aquestes hores també estava més o menys aquesta temperatura, però va anar pujant fins a 44, per tant, molta atenció amb la gestió dels pneumàtics. La temperatura és de 27 graus, però també s'espera que vagi pujant. Nosaltres ja som, com veus, a la graella de sortida.
cap a la seva posició, i et vull ensenyar una cosa que no veureu, perquè els pilots des d'aquesta posició, des de la posició del Pedro, que aquest cap de setmana celebra la seva cursa número 100, no veuen, i és el semàfor de sortida. El Pedro ens va confessar que mai el ve, ja li indiquen quan Felipe Massa, que avui surt tercer. Increïble la sessió de classificació de Felipe Massa, i el que pensem és què hagués fet Fernando Alonso si no hagués tingut aquests problemes amb la barra estabilitzadora. Una barra estabilitzadora que es troba just aquí una mica l'ala del darrere del Ferrari, que la van estrenar a Spa, han portat aquí novetats, una ala més plana,